El senyor més destacat de l'època va ser Bernat II de Cabrera. Va ser almirall de la flota, principal conseller del rei, ambaixador per fer tractats de pau i preceptor de l'infant Joan, que era l'hereu del rei. Va vèncer en nombroses batalles a favor del comte rei Pere III. Es va casar amb Timbor de Fonollet. Van tenir dos fills, Pons IV i Bernat III. Va fortificar i embellir el Palau Gòtic de Montsoriu. Va morir decapitat per ordre del rei acusat de traïció l'any 1364 i va prendre les seves possessions. Bernat III de Cabrera es va revoltar contra el rei Pere III perquè va considerar injusta la sentència contra el seu pare. L'exèrcit reial va reunir una tropa de 1.200 soldats en base a Hostalric el 1368 i va assetjar el castell però mai el va conquerir. Bernat IV de Cabrera va arribar a un acord amb el rei Pere III i va recuperar les propietats del seu avi i heretar els títols. Els castlans eren persones de rang inferior als vescomtes y eran los que se encargaban de la guardia. El señor más destacado de la época fue Bernat II de Cabrera. Fue almirante de la flota, principal consejero del rey, embajador en tratados de paz y preceptor del infante Juan, heredero del rey. Venció en numerosas batallas a favor de Pedro III, IV de Aragón. Se casó con Timbor de Fonollet. Tuvieron dos hijos, Pons IV y Bernat III. Fortificó y embelleció el palacio gótico de Montsoriu. Murió decapitado por orden del rey acusado de traición en 1364 y tomó sus posesiones. Bernat III de Cabrera se sublevó contra el rey Pedro III porque consideró injusta la sentencia contra su padre. El ejército real reunió una tropa de 1.200 soldados, con base en Hostalric, 1368, y sitió el castillo pero nunca lo conquistó. Bernat IV de Cabrera llegó a un acuerdo con el rey Pedro III y recuperó las propiedades de su abuelo y heredó los títulos.